Hola, soc la Magdalena, metgessa de 59 anys i enamorada de la muntanya. Als 50 anys vaig començar a córrer i des de llavors forma part de la meva vida. Em carrega les piles. Fa gairebé 2 anys em varen diagnosticar un colangiocarcinoma avançat amb un pronòstic de 14 mesos. Vaig seguir corrent fins que una metàstasi a la cadera em va aturar. La quimioteràpia no va ser efectiva perquè hi va haver progressió de les metàstasis òssies a les costelles i a les vèrtebres. Actualment estic a un assaig clínic amb l'Hospital Vall d'Hebron i sempre que els fàrmacs m'ho permeten surto a caminar per la muntanya. Crec en la investigació. Sempre l'he considerada primordial per avançar. És la millor inversió tant pels malalts de càncer com per les seves famílies i la societat en general. A més, el meu fill, Adrià, està fent el doctorat en el laboratori d'en Eduard Batlle. M'he posat de repte caminar els 110 quilòmetres de la Serra de Tramuntana, de Mallorca, de cap a cap, d'Andratx a Pollença en 5 dies consecutius. Ajudem col·laborant en el que puguem en aquests investigadors. Gràcies per investigar. Suma't al repte.